I continuem parlant de les competicions d'atletisme del cap de setmana passat. Marc Benavent es va proclamar campió de Catalunya sub-16 en pista coberta en la prova de fons 3.000 metres. Una cursa que va aconseguir tancar amb una marca impressionant de 9,0928 minuts. Marc va batre el rècord del campionat i va superar els seus rivals amb una diferència notable, situant-se en el segon lloc del rànquing estatal, a menys de 2 segons del primer classificat. Benavent va ser l'únic atleta de la província de Tarragona que es va proclamar campió de Catalunya en aquest esdeveniment i ara es prepara per al campionat d'Espanya en pista coberta a València. Benavent es troba en un estat físic impressionant i és que l'endemà d'aquest campionat també va participar a la segona edició de la cursa de la Copa Catalana de Trail, organitzada per la Federació Catalana d'Atletisme, on també es va proclamar campió en categoria sub-16.